Bona nit i benvinguts una setmana més. Dic bona nit però perquè jo ho estic fent de nit. He fet 8 capítols, l'entradeta d'una tirada, per això cada una és pitjor que l'anterior i aquesta és l'última que gravo d'aquesta primera tirada, vale? Perquè ho sapigueu, això després potser ho faré millor en algun moment. Em sap greu per les 8 primeres, potser les 8 segones són millors, no ho sabrem. En fi, que m'enfado, no? De mi mateix, de lo malament que faig les coses. 8? No ho sé si són 8, no sé quantes em porto, perquè això porto mitja hora aquí, com si fos molt mitja hora. Tio, tinc d'aprendre a gestionar millor els nervis i el temps i en mitja hora no és res. En mitja hora no... sí que em faig algun tàper en mitja hora. Avui en aquest trepidant, ja veieu que això comença això que està preparadíssim i comença superalt, no? Avui tindré en Marc és un còmic que mola molt, ell també munta l'altre amic, amb la Georgina, amb mi, amb l'Èlia i en Pablo, el micro obert de comèdia en català del Medi, al Medi a Barcelona, a Balmes. Portem 3 anys aproximadament, crec, ara mateix, fent-ho, i res, amb ella hem compartit molts moments, molta comèdia sobretot, molts bolos, molts xistes dolents, molts silencis incòmodes, molts silencis còmodes, molts silencis que volíem, molts silencis que no hem aconseguit. Amb Marc també hem compartit paraules, com aquestes que escoltareu a continuació. Veníem de Lleida i vam anar al Saló del Còmic i el tio es va ramblar com, no sé què, de los Cuatro Fantásticos. Es va comprar un montón de còmics i és un rata que no portava mai pasta i li vaig deixar com 2.000 pessetes. Que en euros són, això són 6.000 pessetes? Bueno, no 2.000. 12 euros crec que són. Que per un nen de 18 anys? Per un nen de 23 anys? No, ni 18, jo crec que devíem tenir 16 o 17. Que era com dels primers viatges d'allò d'agafar el tren de la bandanga, i em va deixar deure les 2.000 pessetes, pues tranquil·lament, 10 o 15 anys, i era com el running gag de Carles, me deus 2.000 peles, tio. Sí, ja t'ho donaré. Era en plan de, tio, que vaya rata, vius a casa tons pares, tens 16 anys, no tens gastos. De com no podíeu fumar porros, no podíeu fer... Perquè és el típic de que quan et deuen pasta i veus que la persona està fent coses, és un moment. Tu a mi em deus diners, per què estàs anant a sopar fora? Ara, sí, no, però a part, ni el detall aquest de dir, bueno, mira, ja que ens fem unes birres aquí o anem a sopar al puesto, ja et pago jo i ho compensem. No, i a part el tio ja va entrar com amb el bucle de, no, et penso deure aquests diners tota la vida. I després ja va entrar la conya de, no, ja t'ho tornarem euros. I així van anar passant els anys i era com, bueno, Carles, tio, fill de puta. T'ho pagaré quan haguem de pagar en pesos, que ja serà molt poca pasta. Clar, tu vas perdre pasta amb la devaluació. Clar, no li vaig fer el redondeo. Això va ser en plan de, hòstia, no era això, era més. Cabron. Sí, tio, no ho sé, o sigui, jo crec que mai he deixat pasta, sempre que he deixat pasta és, no n'he deixat molta, i quan la deixo és, ja si pots m'ho tornes, si no pots no m'ho tornes, però... Això també li dius a un homeless o a algú d'aquest que te fan allí, oye, pel tren de Mataró, i dius, sí, però me lo devuelves. Demà t'ho vinc a buscar. Demà vinc a Mataró. Sí, no, amb els meus amics la mateixa mentalitat que amb els homeless. Per tu i ja està, i que et vagi bé la vida, i si després si veig que... O sigui, òbviament mai he deixat quantitats ingents de diners. És com, doncs el pròxim dia em convides tu, o si et convido, ja està, és que no ens enfadarem per sí, hi ha com aquesta, no? Com aquesta cosa no explícita. Bueno, el Magí s'emprenya molt, perquè jo sempre tinc com molta tendència, sempre he tingut com molta tendència, no, això ja pago jo, no, ja arreglarem, no, ja poso jo. Que és com una mica de xantatge, saps? És una mica... usurero, saps? D'aquest rotllo de no, jo pago jo, i et vaig fent sentir com culpable de dir, hòstia, aquest tio sempre està pagant i ara sempre li dec pasta, i tens com aquesta espècie de poder de dir, ara sóc jo el que té diners, Però jo això també ho faig molt i mai ho he vist des d'aquest punt de vista. Jo sempre és com, ja ho pago i després ja ho arreglem. Saps? Per fer-ho ràpid, perquè estic a la caixa i no tinc ganes de parlar amb la gent i dir-li, o sigui, com fer-li la putada de no, ara dividim-ho entre tal, és que jo tinc tal, és que no, ja ho pago jo, agafem el tíquet i em feu el Bizum, i si no em feu el Bizum, doncs vosaltres mateixos cremareu a l'infern, saps? Però si no, o sigui, no ho havia vist des del punt de vista de que l'altra persona es pot sentir incòmoda de
No, clar, és que tota l'estona està pagant. Paga'm, ja està. Clar, agafa tu la iniciativa, no? Clar. De cop i volta és com el moment aquell de... el silenci de dir el tiquet damunt de la taula i... Sí, exacte, paga i ja Qui està. agafa la iniciativa? No, vull dir, hi ha vegades també... No sé, jo tenia aquesta sensació i m'ho va dir un dia al Magí i diu, com tio, ets un cabron, però no em deixes mai pagar. I dic, com, hòstia, pues igual sí que tens raó. I llavors faig una pausa i es diu, ja pago jo. Però no, bueno, sempre estem parlant de petites quantitats, no? Perquè aquí en cap moment estem parlant de milers d'euros, No ja de podem milers deixar de pessetes, això sí. Sí, pessetes probablement... Bueno, no crec que hagi... Jo crec que mai he deixat més de 200 euros. Crec que mai he deixat més de 100 euros. De fet, crec que no he deixat mai més de 50 euros. Sí, bueno, jo estic pensant de dir, com no he tingut mai més de 300 euros. A mi un dia sortia del metro, o sigui, m'esperava la Cris a la sortida del metro, vam quedar a la sortida de Rocafort. I dic, vale. I surto i no hi és. I li dic, Cris, on ets, tal? I em diu, ahora vengo con una persona. I ve un tío y el tío ve y diu, mira que tengo este billete de avión y me faltan 25 euros para cambiarlo, tal. Y la Cris em diu, ¿le puedes dar? Que yo no llevo nada de efectivo, ¿tú tienes algo? Y yo como, no. Y la Cris diu, es que ya le he dicho que sí que tienes. Ah, mira. Y el tío com, sí, me ha dicho que tienes. Y jo com, però no et donaré, o sigui, què merdes? I la Cris dient, dáselo. I jo pensant, tio, m'està atracant la meva pròpia nòvia? Vaja. Total, que vaig acabar, vaig dir-li, mira, solo tengo 15, només tenia 15 en efectiu, i donant-li 15 euros. Joder. I estem, ens girem, no sé què, el tio se'n va, i la Cris em diu, ¿crees que era mentira? I jo pensant, probablement no era per al bitllet d'avió, potser els necessitava así, y digo, pero es que claro, me lo ha dicho, y yo he pensado, bueno, me parece bien. Hijo. Mentalidad de gallega de poble, ¿no? De, bueno, como ya ha pedido aquí para el billete, pues el pobre chico que vuelva a casa. ¿No? Sí, exacto, jo encantat de tal, i em va dir, no, te hago bizum yo, no sé què, perquè ha sido mi responsabilitat. Jo, no, tranqui. Fa res, tothom sap que els diners en efectiu no compten. O sigui, tu ja estàs en aquest mood o tu És encara... el rotllo que et deia, me sale gratis, ¿no? Sí. Quan la gent compra entrades anticipades diu, no, m'ha salido gratis, perquè te l'esperes al cap de 3 mesos i dius, com, bueno, gratis? Sí. Gratis ara? Això li explicava com a la meva mare i diu, no, però no funciona així, no entenia que nosaltres és com, bueno, si és en efectiu, per exemple, com que no baixa del banc no compta. Si tu et compres una cosa i és com, bueno, tinc la sensació que anar gratis, és no, tu ho has pagat igualment. Suposo que per això sempre serem pobres, la nostra generació. Però sí, a mi em passa amb efectiu, per exemple, quan comprava herba i tal, era com, em surt gratis l'herba, perquè em surt dels bolos en negre que cobro, em pago l'herba i ja està, i no m'estic gastant diners amb drogues, per tant, no sóc drogadicte. Però és rara, llavors, no? La concepció de... O sigui, ha canviat com la concepció d'acumular riquesa, no? Dels diners. O sigui, ara, si els pots tocar, és com que no tenen valor. Però si no els pots tocar i pots veure el número al banc, sí que sí, és com absolutament contradictori, no? Perquè a mi moltes vegades... O sigui, a mi em costa visualitzar. És una cosa que sempre... Vull dir, suposo que també és això de la mentalitat de pobre. Em costa visualitzar que són 100.000 euros. Perquè de cop i volta sí, vull dir, coneixes el número, però, hòstia, físicament no sé quina quantitat d'espai ocupen 100.000 euros. Jo crec que aquesta és la moguda, de que no ens podem imaginar tanta pasta, veiem un número i per nosaltres com és igual. O sigui, per mi és igual 50.000 que 500.000, encara que sé que no, per mi tenir-los... Com que no m'imagino tenir aquest nivell de pasta, no tal. Llavors crec que és més una capacitat de... clar, jo he tingut per motius, a casa meva un dia va arribar una persona amb molts bitllets, amb sobres de bitllets de 500 euros perquè havien de fer una transacció bancària de comprar un terreny. I clar, jo tinc una foto de jo amb 12 anys amb 50.000 euros en bitllets, així com... Uaaah! Però ja no me'n recordo, saps? Però recordo que eren molts diners. I ara penso, bueno, no tinc 3.000 euros al banc. Els meus 3.000 euros al banc no me'ls imagino en bitllets. No, és que... no sé, resulta com molt curiós, no?, com ha canviat això. És que l'abstracció de la riquesa... Clar. És com... no sé. Clar, ¿cuántos ceros en el banco tienes? ¿Sabes? És com si tu tens en bitllets de 5, no compta. Clar, però el 0 no té cap valor. ¿Sabes? És com absolutament contradictori. Diu, ¿cuántos ceros? Digo, ¿por qué quieres ceros? Sí. És tontíssim. Però clar... És el que ens agrada, acumular zeros.
Quantes vegades has follat aquest mes, no? De 0. Uau! Amb 2 zeros. 2 zeros amb un ull davant. Però sí. De moment, sí, sempre començo també una mica preguntant com valores la teva vida de moment de l'1 al 10, que és una pregunta massa abstracta, però... Clar, depèn del moment, no? Jo ara estic amb un 8, Molt diria. bé. Estic molt guai. Sí, la veritat és que estic molt guai. Però bueno, igual d'aquí 10 minuts et dic, un 3, tio. Després d'acabar. Sí que tinc una mica això, de que... Però si he de Muntanya fer... russa. Menos de lo que he sigut. He sigut molt muntanya russa i de canvis anímics i de pujades i baixades bastant heavies. I vull dir que també això, amb els anys, pues, t'acabes... Per els anys, el treball i els psicòlegs i la revisió personal. Has fet una feina personal. I he fet un treball molt interessant. Però sí, jo ara mateix valoraria un 8, perquè estic content, estic guai. Després també crec que hi ha una cosa de... Crec que ho deia Aristòtil, que la felicitat és activitat. I crec que té molt a veure amb això. Vull dir, com si estàs en estats sedentaris, és molt més fàcil que et deprimeixis, que estiguis trist, que estiguis... Però un diumenge sedentari... Sí, clar, no. El meu plan d'avui és, quan tu marxis d'aquí, jo m'estiraré al sofà, em posaré una peli i diré, soc sedentari, estic trist? No. Estic content? No. Estic absolutament... Amb stand-by. Soc un torró ara mateix. Ja, però aguanta una setmana així. Quin tope ten? O sigui, jo sóc molt d'aquest rotllo, de quedar-me tirat i de dir, miro pel·lícules, miro una sèrie, o llegeixo un rato, i passar-me amb estats sedentaris llargs. Però quin és el teu màxim? Quant temps has estat allà en plan de... Sense estar malalt. Sí, no, i després que puguis també, clar, evidentment, que no tinguis feina, que no tinguis responsabilitats, diguem, que et facin sortir de casa. No t'ho sabria dir pas. O sigui, jo crec que... Home, bastant de nit... No, és que sempre he fet coses. Llavors estic trist però actiu també, saps? No, però... Clar, però d'aquí això, no? Que la felicitat és activar-te i és anar a fer coses, però al mateix temps és en plan de, hòstia, i és que no... És el mateix allò de que te'n vas... A mi amb l'Anna em passa molt, vull dir que ens va passar, ens vam anar un any a Finlàndia amb un superguai a dalt de tot, quasi tocant a Lapònia, amb una casa d'uns amics, i era com un paratge increïble, amb la sauna, després un llac preciós allà, i jo estava en plan de, hòstia, porto 4 dies i encara estic com tan a gust i sense fotre res, només passejant, anar-me'n a la sauna, anar a llegir, no sé què, i l'Anna els 3 dies ja estava en plan de, bueno, quan anem a veure alguna cosa? Quan anem a fer alguna cosa? I jo estava com, joder, tio, però si estem aquí, és un racó idíl·lic. Ja. Però... No. La jubilació, deixes de fer coses. La jubilació és perillosíssima, Ja... Però jo tothom que he vist... Hòstia, bueno, és perillosíssima. Benvinguda sigui si arribem i ens ho podem permetre. Però sí que jo generalment, els jubilats generalment són, bueno, homes, almenys amb el meu entorn, ha sigut jubilar-se i perdre absolutament el sentit de la vida, de dir, hòstia, i ara què foto? I un horror vacui espectacular de quedar-se els tios allí clavadíssims, de dir, pues que no sé què fer. Ja, però perquè jo crec que també passa, no ho sé, vist des de la visió que tinc ara del meu entorn i tal, de que centrem molt la nostra vida en l'entorn laboral de la meva vida és la meva feina, no sé què, com les meves aficions, feina i futbol, saps? I tal. I això és tot el que faig i de cop es jubilen, entenc que això és la moguda, es jubilen i és com, si he centrat la meva vida en la feina, ara que m'emplena. Clar. I de cop és com baixar al bar a fer el carajillo. No? El meu avi es va jubilar i és com... Ell corrava molt i tal, però es va dedicar amb tota la seva ànima a la casa. I va ser com, vale, genial, estàs arreglant moltes coses, no ha quedat res bé perquè tampoc en saps tant, però bueno, almenys ara té 94 anys i està a tope encara, saps? Joder. Està bé, però... Veus, segueix arreglant la casa encara amb 94 anys. Sí, l'any passat encara són persianes d'aquestes de fusta a la casa. Wow. Les va treure totes, les va pintar, no sé què, sí, està molt bé. Ole. Després, bueno, té altres coses. Ya lo he vivido todo, què hago aquí... Però això també ha de ser fotut, mite de Sísif, però ja de jubilat, en plan, que tens raó, vull dir, no és que la pedra torni a caure, és que la pedra es queda dalt i tu estàs, bueno, i ara... Pues ja, algo, piedra. Ja ho he aconseguit, no? Sí, no sé, a mi crec que tots esperem molt la jubilació, jo en tinc ganes, encara em queden molts anys per cotitzar,
I de moment a mi ningú que es jubila, en plan tots els meus tiets i tietes que s'estan jubilant és com, està guai. No, segur, clar, tio. Vaja, no sé. Sí, vull dir, no és natural currar, llavors... No és natural currar, m'agrada molt com a frase. No entra dintre dels nostres instints. No, és tal qual, és tal qual. no hi ha cap animal que s'aixequi i digui uah, quines ganes d'anar a l'oficina avui, em toca anar a fer el meu Excel de zebres de comptar ratlles, saps? No... Bueno, que això ho podria dir altra gent, però això, no ho sé si jo realment lo del curro és una cosa que cada vegada entenc menys i ens hem posat, com crec en el sector de la comèdia o del guió, d'aquestes coses, que és hem de donar-ho tot per la feina, és molt important la nostra feina perquè ens omple creativament tal, i al final pues, és feina. I benvinguda sigui, eh? Sí, és que és la trampa aquesta, no?, de quan te diverteixes treballant, o teòricament te diverteixes treballant, que arriba el moment aquell de dir, hòstia, és feina o és diversió? I és feina. Sí. És feina i el teu jefe ho sap que és feina. I t'ho recordes si no compleixes els objectius o si no fas un bon acudit. Clar, si ho fas bé, de puta mare, però si no ho fas bé és com, bueno, és curro. Has provat a rebaixar aquest acudit perquè és com, bueno, pues sí, té el teu xiste de Pablo Motos. Bueno, en fi. Quin t'agradaria que fos el teu epitafi? Buah, tinc cosa... Jo crec que el primer seria Quina mandra. Quina mandra morir-te. No, quina mandra... crec que és amb doble direcció, no? Quina mandra morir-me, quina mandra estar aquí, quina mandra tu que vens a visitar-me. Però clar, vull dir, estem pensant en epitafi... Clar, vull dir, amb una tomba, amb una pedra i tot... Sí, tot el... Quina mandra... Quina mandra. És raro. Saps? No, és que és una cosa que generalment dic molt jo, de quina mandra, no? Ara de fer això, i és com el meu leitmotiv, i crec que em feia com gràcia que sigui com l'epitafi de dir quina mandra, ara la segona vinguda de Crist i que haurem d'aixecar-nos una altra vegada. Voleria que tothom s'aixequés com amb el despertador, com, oh, fuck, havies de venir ara, tio. 5 minuts, Jesucrist, 5 minuts. Dóna'm 5 minuts. Clar, que arriba Jesucrist i es troba que no hi ha ningú i que tothom està com, bueno, 5 minutets més i el tio com, però que he vingut, que és el que estàveu esperant, tio. Posponer apocalipsis. Gent que passeja per cementiris, que ho has dit en plan, quina mandra, o sigui, es passeja per cementiris. Buah, jo sóc molt fan d'això, eh? Jo vaig anar a París, al cementiri aquest on està tothom... El de Père-Lachaise? Sí. És el de... Le Père-Lachaise. Père-Lachaise? És on està el Jim Morrison, sí. On hi ha hi ha moltíssims. Jo he tingut com sempre molt fetitxe amb això dels cementiris. Però caminar pel món ja és caminar per un cementiri. No? En plan, el paviment del que està fet la carretera és un cementiri de coses, però de molts anys. Llavors, entenc la monumentalitat de la mort, del que suposa com aquest cementiri amb els seus mausoleus i les coses perfectes, però ja vivim en un cementiri, saps? El propi món és un cementiri del que ja hi havia. Les persones són premorts. Sí. És una mica el concepte aquest. Llavors, estava allà passejant i pensava, bueno, sí, això està molt bé, com aquest podcast, està bé com a concepte, però si tu pares a pensar és una tonteria. És higiènic, sí, està bé, però podríem enterrar la gent a les cunetes al costat de casa, no? I tampoc passaria res. Hi ha un jardí aquí a prop, doncs et posem aquí i a tomar pel cul. Claro. Seria el mateix. No ho sé, és que allò de passejar per cementiris... Tu per què t'agrada passejar per cementiris? A mi perquè el meu avi m'hi portava de petit. O sigui, era com, no sé... A mi em compraven un bollicao. Ah, sí? Joder, jo igual hauria preferit un bollicao que anar-me'n a passejar. Sí, no sé. És que tenia com aquesta... O sigui, al meu avi li agradava molt passejar i a mi m'agafava i em portava a fer tomets i anàvem al cementiri. Recordo, quan vivíem a Andorra, anar moltíssim al cementiri d'Andorra. I ara els mausoleus i anar passejant i la calma i és com... No sé, és com un espai de reflexió. Que, clar, no sé, al mateix temps també vull dir... A mi em dona aquest rotllo que et connecte amb la vida i la mort. Veus com cadascú tracta... Buah, hi ha el cementiri de Poble Nou, n'hi ha un de guapíssim, hi ha un parell de mausoleus tremendos de famílies gitanes que deixen tabaco i deixen botelles de whisky i tenen, però són allò exageradíssimament grans, barrocs, amb unes escultures que tu mires i dius com, buah, tio, això està guapíssim. I no sé, a mi em dona rotllo aquesta cosa de tenir com el teu monument. Clar, vull dir, al final som tots majoritàriament, vull dir, som gent mediocre, som gent que passem per la vida com així de puntetes sense de marcar absolutament... Vull dir, com...
no farem història, saps què et vull dir? Vull dir que no ets un Napoleó, que tens la tomba aquella, que és el mausoleu tot fet amb marbre i una tomba enorme i no sé què, i recordeu... Però sí que potser és el petit moment aquest d'ego com a persona mediocre que ha viscut una vida mediocre de dir, hòstia, és el meu moment, me vaig a fer el meu petit mausoleu, la meva petita làpida, amb una pedra bonica, i com a mínim, jo què sé, saps? Tinc el meu ego cobert. És bastant de persona mediocre que l'únic reconeixement que tinguis és quan tu ja no el veus, ni el captaràs, ni el pillaràs, ni res. Sí, però bueno, tens el moment aquell de planificar-ho, no? Jo, vull dir, jo suposo que, bueno, igual no tothom ho planifiqui i a vegades que potser no et dona temps, perquè ara ja no hi ets. Però no t'ha donat temps a pensar-hi. Però, joder, jo crec que sí que és un projecte personal de dir, hòstia, vaig a pensar-me. Vull dir que és un bon com pla de jubilació. El meu avi, en comptes de pintar persianes, podria estar construint el seu mausoleu o enterrar-me aquí. Amb palillos, saps? Que es faci una làpida amb palillos i amb pegament i fa, mira, pues he fet una sagrada família i és el meu mausoleu. Tu creus que a tu et va afectar com de petit que et portessin a veure cementiris? Crec que no és una activitat. Nosaltres anàvem pel dia Tots Sants i tal, però no és una activitat molt de nens, i que el passeig fos per allà. Tu creus que això t'ha donat com més consciència o jo què sé? És la meva visió tràgica de la vida. Clar, saps? Tots acabarem aquí, jo ho sé des dels 7 anys. Sí, no ho sé, perquè jo he parlat amb molta gent i hi ha molta gent que se sent com ofesa, ¿no? De dir, ¿pero qué haces yendo a pasear a los cementerios? O los muertos hay que dejarlos tranquilos. Vull dir que sí que alguna vegada m'havien dit que en plan de, hòstia, igual ets tu el que té el problema, no? De relacionar-te amb la mort i de poder acceptar això. I en certa manera... I és que tinc com molts records vívids, ara que deies això de Tots Sants, també recordo molt anar amb la meva àvia, posar flors a les tombes dels seus pares, o sigui, fer el ritual de Tots Sants, i acabo tenint-hi, clar, no sé, és com una relació, és un espai que a mi em dona tranquil·litat i m'agrada, vull dir, si vaig a una ciutat, generalment si me'n vaig, jo què sé, me'n vaig de visita a una ciutat, he estat a cementiris a Berlín, clar, vull dir, ara de cop i volta he estat a cementiris a Berlín, he estat a cementiris a Boston, he estat a cementiris a Nova York, he estat a cementiris a París. I ara molaria que sortís una notícia el necròfil europeu, i llavors està una persona que ha estat a cementiris a Londres, a Berlín, no sé què, i bueno, acabes de dir no suficientment fresc. No ho sé, com t'agradaria que et recordessin? Hòstia, pues no sé, jo crec que com una persona generosa i de bon humor. Vull dir, jo crec que amb això, saps? Vull dir, no cal massa més. Ara recentment es va morir una amiga dels meus pares, que era una tia increïble. A més, vull dir, ella sempre havia dit, jo em vull morir adormida i que sigui ràpid. I va ser així, efectivament. Va tenir un derrame. A més, estaven a la Guaiana francesa, que dius, hòstia, vaya lujo, saps? I la tia es va quedar tiesa a la nit, es va dormir i no es va tornar a despertar. I vam anar a la cerimònia d'enterrament, que la va fer Vilafranca, va omplir l'auditori de Vilafranca perquè era una tia ultrapopular, una persona d'aquestes que sap, que és una cosa que a mi em fa molta ràbia, que conserva molt bé els amics, i està com superpresent sempre amb tots els amics, sempre està preguntant, i de cop i volta fer la cerimònia i veure que hi havia l'auditori ple de gent que l'havia conegut d'ambients superdiferents de lo llarg de la seva vida. I era com, joder, que guai, i després els nebots fent representació, el marit fent representació, els germans fent... Vull dir, van fer com un ritual que va ser superxulo. I ho veus i dius com, joder, jo crec que si m'haguessin de recordar m'agradaria que em recordessin amb aquest carinyo, saps? De dir, uau, ha sigut una persona que ha estat per nosaltres, ha sigut com supergenerós, ha sigut, no sé... Com creus que et recordaran? Com un imbècil. No, com... Quina mandra el Marc, no? Com recuperant l'epitafi. Saps què molaria? També, és que m'havia pensat, dic, molaria l'epitafi que fos un lloro, però un lloro que està al damunt de la tomba, dient, next! Next! Epitafi gràfic. Però un lloro mecànic, res d'animals, que no volem maltractament animal. Hòstia, i va passant la gent i fa next. Vale. Uf, té moltes implicacions. M'agrada bastant el concepte epitafi gràfic, És que crec que hem explorat molt poc el tema dels epitafis, Sí, perquè pel que sigui la gent no se'ls pot... O sigui, no es mor i és com, bueno, ara potser n'hagués posat un altre. Saps? Tu creus que si de cop, depèn del que hi hagi després de la mort, canviaries el teu epitafi? Hòstia, això molaria tenir com una segona bala, no? De dir, espera,
borra, que torno. Buah, o igual també molaria que fos com un telesketch, saps? Que va així i dius com, vinga, torna-hi. Què t'agradaria que canviés del món abans de que et morissis? Buah, que hi hagi consciència col·lectiva i de... Buah, és que hi hagi consciència de comunitat i solidaritat, tio, perquè crec que ens estem anant molt a la merda amb el sentit aquest de l'individualisme i de que cadascú tire pel seu costat i ja després, bueno, sense parlar del tema dels grans tenidors, els grans acumuladors de riquesa que no foten absolutament res, tio, i dius com, macho, això no es pot arreglar si no foteu de la vostra part. O sigui, jo ho veig com totalment d'acord i veig com que moltes vegades la societat com ha passat d'algú com més... O sigui, com cada vegada som més materialistes en aquest sentit i que ja no és tan important com el teu caràcter o que et portis bé o que siguis generós amb la gent del teu entorn com tu. És en plan, tingues un físic de 10, tingues moltes coses, guanya molta pasta, saps? Com el vive rápido y deja un cadáver bonito, però sense el vive rápido, en plan, deja un cadáver bonito, que pugui estar bé i que tota la teva vida sigui un mausoleu a tu mateix. Saps? I com em dóna la sensació que hem perdut valors que els meus avis potser tenien més, o la meva mare, aquesta comunitat de ser amic dels teus amics, fer favors a la gent, tal, no sé què, per una cosa més materialista de jo tinc el meu cos i tinc el meu patrimoni i tinc les meves coses i això és el que he d'engreixar i cuidar perquè al final és l'únic que tinc. Sí, o sigui, que lo material s'ha convertit en religió, gairebé, saps? Vull dir, és com, no, treballo per tenir diners, treballo per tenir no sé què, acumulo riquesa per poder-me comprar no sé què, i és constantment aquest bucle. I lo del tema dels valors crec que és molt fotut, tio, perquè realment, o sigui, hi ha principis ètics que s'estan diluint d'una manera que dius, hòstia, tio, però la tonteria aquesta de cedir el seient als transports públics, vull dir que és una cosa que és molt tonta i és molt bàsica, però és que cada vegada ho veus i dius com, hòstia, tio, que realment... Vull dir, i crec que més enllà de mira el món, saps? Vull dir, crec que amb aquests petits detalls és on es veuen els canvis que estan passant. Sí, i si mires ja també com els continguts, quanto vale tu outfit, quanto no sé què, tota l'estona és posa't un preu, el que portes, el que tens, el que no sé què és. Bueno, doncs entenc que el jovent vegi com el valor més en lo material que, plan, quina bona... És que semblaré una tieta ara. Quina bona acció has fet avui? Ara. Quina és l'última bona acció que has fet? Que jo me'n recordo que era ho feia de crowdwork a l'altre per presentar, que era com, quina és l'última bona acció que has fet? Que no, bueno, no ho havia... I hi havia gent que era com, una treballadora ha hagut de marxar i l'he deixat marxar. Saps? I li preguntava, per què ha hagut de marxar? Perquè bueno, se li ha mort la mare i és com, en algun univers era possible no deixar marxar una persona per això? O, bueno, he ajudat a la meva amiga a fer un treball i és com, vale? I era com, me'n recordo aquest, i em va dir, bueno, però perquè també l'havia de fer jo. No és una bona acció. Sí, l'altra opció era la deixo tirada. O sigui, que no m'entès, no? De fer una bona acció. Hòstia, que heavy. Sí, o sigui, però no ho sé, saps? Com veig molt aquesta pèrdua de valors i ho veig com molt en general, ja ho veus en els continguts que es consumeixen o com es consumeix, i després també com tot aquest culte al cos que hi ha ara. El que no dic que hagis de ser una merda i hagis de ser un secall i no fer esport i no sé, que està bé fer esport, però l'altre és, no, és que el meu cos va lo primer i passa per davant de tot en el gym o... El meu cos és un temple, no? I que aquí, hòstia, és que com aquesta frase també et fa pensar en això, no? O sigui, crec que hi ha un tema amb lo de la caiguda de Déu, la pèrdua de la fe, el no tenir objectius, llavors, clar, vull dir, com no tenir objectius amb un sentit teleològic, saps? De pensar com més enllà de tenir com aquesta brúixola moral que et guia una mica, no? I lo del meu cos és un temple, és una mica com aquesta línia, no? De dir, no, jo ara la meva religió és cuidar-me el meu cos i tenir el cadàver bonic, etc. I realment és com molt material i molt bàsic. Sí, crec que potser no és tant per mi com la caiguda de Déu, que sí, que crec que era com una cosa molt... Però com pot no haver-hi Déu o no creure en Déu i seguir creient en una comunitat i en un tal, és simplement de... Ja no existeix això tampoc, existeixo jo i els meus objectius i el meu tal i ja està, i aquí arriba tot, i aquí es queda tot.
no ho sé, saps? Com aquesta sensació. Després també amb el tema, abans parlàvem del curro i tal, de la gent que curra 12 hores, no sé què, de que la jubilació no saben què fer. Pues, també és una mica això, de si tot el teu entorn vital gira entorn la feina, també és normal que el que valoris són els diners, perquè al final és l'únic que tens, la confiable que tens. Bueno, no ho sé, tio. No ho sé, què estàs fent per canviar això de canviar la comunitat, que tot es torni menys egoista? M'aixeco sempre que hi ha una senyora gran. No, jo crec que tractar bé la gent, no? Intentar com... No sé, donar... És que vull dir que al final l'única cosa que et queda és donar exemple. Vull dir que és com trist, però les coses dolentes s'encomanen molt més ràpid. Saps? Vull dir, com si tu vols passar per una fila i vas tu primer i passes tu primer perquè tinc pressa i ja de cop i volta és com el tinc pressa et dona preferència com per tot. Llavors, si jo tinc pressa i faig un mal acte, la gent s'encomana superràpid a això. Però al contrari, crec que és més difícil. O sigui, em dona com aquesta sensació que el mal es pilla molt ràpid i fer el bé és una cosa que vol com un doble esforç i és com aquell mig bloc que tinc mig treballat, que no l'he acabat de treballar, aquesta moguda que vaig, quan vaig jo al gimnàs i em fico al bany a la sauna humida, em poso a fer estiraments, perquè és com el meu ritual i me mola moltíssim de, pues, me faré el meu estirament d'això, d'allò, no sé què, no sé quantos, i de cop i volta tota la penya no, però sempre hi ha algú que està allà i de cop i volta comença com a estirar-se també i em sembla com un molt bon paral·lelisme de dir com, bueno, la gent veu, diu, no, això és saludable, no, això està guai, però amb la vida real no passa aquesta merda, de que tu fas com una bona acció i algú del costat diu, hòstia, he de fer això també, Llavors, ets tonto. Per què? Exacte. Per què no estàs pensant en tu, si és el que hauries d'estar fent? Sí, aviam, no s'ha d'anar de tonto, però tampoc s'ha de ser un fill de puta. És el que vindríem. El que va dir Jesucrist ja fa 2000 anys, saps? Ara resulta que això és un podcast cristià. Vigileu amb la segunda venida de Cristo. Bueno, sí, és veritat, I ja està. I per mi això ja estaria. Merci per venir. Un plaer, gràcies per convidar-me. Aquí estem per parlar de la mort i del que sigui. Escolteu la setmana que ve si això surt o no sé si ho hauré tallat abans o què. Ale. Escolteu, mireu, sigueu bons.